Hola, soc Amparo Lliçó, secretària d'Organització d'AUNA Comunitat Valenciana. Des d'AUNA defenem la independència i la singularitat de la nostra llengua i anem a treballar per a la seva recuperació, promovent-la en vistes a oficialitzar la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, l'única que respecta l'evolució sense arcaïsmes i barbarismes innecessaris de la nostra llengua, que ens ha sigut transmesa de generació en generació. Esta normativa, popularment coneguda com les normes del Puig, fon adoptar per als cursos de llengua i cultura valencianes creats per l'Horrat Penat, entitat senyera en la defensa i difusió de la nostra llengua valenciana, des de la seva creació en l'any 1887 de la mà de Constantí Llombart. AUNA Comunitat Valenciana vol promoure i potenciar a totes aquelles entitats valencianistes que estudien i defenen les nostres senyes d'identitat. Volem que els nostres xiquets, volem que els nostres fills deprenguen les escoles el valencià que escolten en sa casa, el valencià que parlen els seus iaios. Si tu vols el mateix, AUNA és la solució. Si tu vols el mateix, AUNA va de bo. La llengua dolça del nostre poble no es pot perdre ni borrar. És la llengua que ta mare, sent xiquet, te va ensenyar. És la llengua que parlaren tots els teus antepassats i els teus fills han de parlar-la igual que tu l'has parlat. És la llengua que parlava el pare Vicent Ferrer, la d'Isabel de Villena i Joanot Martorell, la d'Eusias Marc, Jaume Roig, la de Martí de Viciana, la de Jordi de Sant Jordi i la del pare Fullana, el que, com és ben sabut, va accedir a la Real Acadèmia de la Llengua Valenciana, la nostra representant, i el germà de Sant Vicent, Fray Bonifaci Ferrer, la Bíblia va traduir a la llengua que parlem. Agarrem-se de les mans i preguem per a que no hi hagi mai guerra, vulgant-se com a germans que són fills de la mateixa terra i damunt som valencians. Què més podem demanar? Parlem pues el valencià, la dolça llengua d'un poble hospitalari i honrat, treballador, just i noble. Visca València!